Quan pensem en la paraula estabilitat, què ens ve al cap? Segurament alguna cosa sòlida, oi? Com una roca. Fixa, inamovible. Doncs bé, i si aquesta idea fos en realitat un error? Avui capgirarem completament aquesta noció. Veuran que la veritable estabilitat no té res a veure amb la rigidesa, sinó amb saber ballar al ritme del candí. Mireu, aquesta taula ho deixa bastant clar. A una banda, la visió de sempre, la que tenim tots al cap, estàtic, rígid, previsible. I a l'altra, com funciona la vida de veritat, dinàmica, adaptativa, sempre evolucionant. És com la diferència entre una estàtua i un bosc, oi? L'estàtua, amb el temps, s'acaba esbarlant. El bosc, en canvi, es regenera sense parar. Aleshores, què és l'estabilitat real? De què parlem exactament? Bé, el primer que farem és desmuntar la idea que és una mena de meta, un punt final al qual arribar. No. L'hem d'entendre com el que és, un procés dinàmic que, de fet, no s'atura mai. I aquí tenim la paraula clau de tot plegat, autorregulació. No és una força externa que ve a posar ordre. És el sistema mateix, des de dins, que es converteix en el seu propi motor de vida. Pensem-hi, s'ajusta, es repara i es modifica ell sol, constantment, per poder sobreviure i, sobretot, per prosperar. Val, entès, autorregulació. Però com funciona exactament? Com es posa en marxa? Si aquesta és la clau, com se manifesta? Quin és el mecanisme que fa que un sistema pugui seguir sent productiu mentre tot, absolutament tot, al seu voltant, està canviant? Bàsicament, l'autorregulació vol dir que el sistema no depèn de l'exterior per tirar endavant. És, diguem-ne, proactiu. Es construeix la seva pròpia fortalesa, la seva pròpia resiliència, a base d'aquests petits ajustos interns i ho fa constantment per una raó, per mantenir-se productiu, sense importar què passi a fora. A veure, posem un exemple per veure-ho claríssim. Imaginem un any amb una primavera molt plujosa. Aquest és el canvi extern, oi? Bé, doncs el sistema reacciona. Potser un tipus d'arbre fruit, per exemple, no fa gaire fruit. Però alhora un altre que adora la humitat en fa més que mai. I el resultat final quin és? Doncs que la productivitat total del sistema es manté més o menys igual. Això, exactament això, és un ajustament dinàmic en plena acció. El que estem veient és un canvi de mentalitat total. Passem-ho de pensar de forma lineal, causa i efecte, a aportar a pensar de forma sistèmica. No és com una fila de peces de dòmino que cauen una darrere l'altra. No, és més aviat com una terranyina, una xarxa complexa. És una dansa d'ajustos continus, on cada element respon a la resta per mantenir un equilibri que sempre està en moviment. Bé, tot això pot sonar una mica teòric, ho sé, però i si us digués que hi ha proves reals, tangibles, que demostren que això funciona? I no parlem de proves de fa 10 anys, parlem de proves que han sobreviscut al pas del temps d'una manera que costa de creure. Més de 1.000 anys. Parem un moment de pensar en aquesta xifra. 1.000 anys. La majoria d'imperis de la història no han durat tant. Estem parlant de sistemes agrícoles tribals que han mantingut la seva productivitat durant un mil·lenni encer. Això, evidentment, no és sort. És el resultat d'un disseny absolutament brillant, d'una comprensió profundíssima de com funciona l'estabilitat de veritat. I quins són els secrets d'aquesta longevitat? Doncs es podrien resumir en 2 idees clau. La primera, la diversitat interactiva. Què vol dir això? Doncs tenir molts elements diferents que col·laboren entre si. Si un falla per alguna raó, sempre n'hi ha un altre que pren el relleu. És com una mena d'assegurança de vida que ve incorporada al sistema. I la segona clau, la retenció de la fertilitat. O sigui, la capacitat de mantenir tota l'energia i els nutrients dins del sistema sense que res es perdi. És un cicle perfectament tancat i supereficient. I quan es combinen aquests 2 principis, el resultat és sorprenent. S'aconsegueix un rendiment constant i, atenció, predictible. Encara que un any sigui sequíssim i el següent plogui a bots i barrals, el sistema s'ajusta sol. És increïble. No lluita contra el canvi, sinó que l'aprofita, el fa servir a favor seu per mantenir l'equilibri. I tot això ens porta a desmuntar un altre mit molt estès, la idea que hi ha un estat clímax, un punt final perfecte ideal. Doncs no. Els sistemes vius no funcionen així. La seva naturalesa no és arribar a una meta fixa, sinó evolucionar, sempre, constantment. Aquesta cita ho diu tot. Els sistemes vius no són experiments sòlids com una roca tancats en una caixa. Són tot el contrari.
Són oberts, a vegades caòtics, estan plens de variables imprevisibles. Per tant, pensar que els podem controlar del tot o predir un únic resultat és senzillament una il·lusió. D'acord, si no hi ha un punt final previsible, què és el que desvia constantment el sistema? Quins són aquests factors que impedeixen que tot segueixi un camí recte i predeterminat? La resposta és la vida mateixa, en realitat. El clima, que mai és exactament igual. Una gelada que arriba abans d'hora, una primavera més humida del compte, nutrients que es mouen o una nova espècie que apareix de sobte. El món real és ple d'imprevistos i, el més important, aquests factors no són errors del sistema, són el motor que l'obliga a adaptar-se sense parar. I aquí és on hem de fer el clic mental. La flexibilitat no és un defecte, no és una debilitat, és la característica principal d'un sistema viu i estable. Pensa-m'hi, un roure, que és molt rígid, es pot trencar amb una tempesta forta. El bambú, que és flexible, es doblega i sobreviu. La veritable força, doncs, està en la capacitat d'adaptació. Val, si acceptem tot això, que els sistemes són dinàmics i s'autoregulen, llavors sorgeix una pregunta clau. Quin és el nostre paper en tot això? On encaixem nosaltres? Perquè, clar, això canvia radicalment la nostra relació amb la natura i amb els ecosistemes que creem. Aquesta frase és demolidora i redefineix completament el nostre paper. No som els amos, ni els enginyers que ho controlen tot. Som gestors, protectors, ajustadors. La nostra feina, per tant, és entendre el sistema i col·laborar-hi, no pas imposar-li la nostra voluntat per la força. El nostre rol, per tant, passa a ser un altre. Es tracta d'observar molt atentament, d'entendre com funcionen aquests bucles de retroalimentació i a partir d'aquí fer petits ajustos, petites intervencions per ajudar el sistema a mantenir-se productiu. És una col·laboració, una dansa, com dèiem abans, no una batalla per tenir el control. I el resultat d'aquest canvi d'enfocament és claríssim. Amb un enfocament de control rígid, forcem el sistema, l'estressem i al final el portem al col·lapse. En canvi, si adoptem aquest rol de gestors, què passa? Doncs que treballem amb les tendències naturals del sistema. I així és com aconseguim allargar, i molt, la seva vida productiva. I així arribem al final amb aquesta reflexió. Entendre que l'estabilitat és dinàmica, que és un procés, és el primer pas. Però el següent, i potser el més important, és aprendre a ballar amb el sistema. Aprendre a llegir-ne els senyals, a respondre amb saviesa, amb humilitat. I la gran pregunta, la que queda oberta, és com aprenem aquests passos?